es teatro y también estoy trabajando con los alumnos de discapacidades. Les pesqueries de les Balears estan sobreexplotades, però no tant com a d'altres bandes de la Mediterrània. Ho diuen científics del Centre Oceanogràfic de Balears que any rere any estudien les espècies marines més comercials. Expliquen que, per exemple, el pop va bé, però les captures de molls baixen. Són imatges cedides pel Centre Oceanogràfic de Balears de la campanya Mèdits, en què enguany un equip de científics ha mostratjat 56 punts de la mà balear amb un art experimental de pesca. Els investigadors han classificat, pesat i midat tot. Són dades que després, analitzades i contrastades en les captures registrades a les llonges, permeten conèixer l'estat de les espècies comercials de peix i marisc a les Balears. La primera conclusió és que s'empesquen massa. Totes les espècies que hem analitzat aquí a Balears, l'avaluació, ens han donat que estan en estat de sobreexplotació. Clar, és un nivell de sobreexplotació que probablement no és tan gran com a altres àrees del Mediterrani. Enguany les captures no han variat molt, però confirmen tendències. Hi ha més pop, la gamba es manté i el moll baixa. És que en els darrers anys pareix que hi ha una tendència decreixent de la població. És a dir, és una espècie que avaluam cada any i veiem que està en un estat de sobreexplotació i pareix que no hi ha signes de recuperació en els darrers anys. L'informe sobre espècies com el moll i les seves possibles mesures de protecció es lliuren a la Comissió General de Pesca de la Unió Europea, d'on poden sortir normes com la que obliga a abaratar la mida del forat de xarxa. Després de molts estudis, alguns dels quals es van fer aquí a les Balears, es va aprovar aquest reglament, amb un canvi de la malla en escop, va passar de ròmbica de 40 mil·límetres a quadrada de 40 mil·límetres o ròmbica de 50 mil·límetres. Gràcies a aquest canvi, la flota d'arrossegament del Mediterrani ha deixat de capturar tones de peix per davall de la talla comercial. I avui de matí, ben prest, el conseller d'Agricultura, Vicenç